Crepes. Ingredients. Masala, crepes. Chocolate. Mantega. Nata. Llet. Nutella. Preparació. Afegim llet en l'envàs dels crepes. Posem una mica d'aigua al bol de la xocolata. Calentem el microones uns minuts. Remenem. Fins que aconseguim la xocolata desfeta. Fiquem nata en un bol i la batim. Fins que la nata quedi muntada. La fiquem en un plat. En una paella aboquem una mica de massa de crep. Deixem que el crep es dolli. Fregim el crep i farcim el crep del que vulguem. Com ara nata i xocolata. I així queda.